Alguna vegada t'has plantejat per què ets cristià? És per amor o per interès? Què és el que vols de Déu? Saps realment qui és ell? Avui farem una cosa que t'ajudarà a respondre totes aquestes preguntes. Et convido a repassar amb mi les quatre etapes del desenvolupament progressiu de la vida espiritual d'un bon amic de Déu, el patriarca Moisès. Quan és jove, Moisès coneix a Déu gràcies al que li van ensenyar. Per això tria la seva identitat com a jueu. Moisès creix, comet un error i se'n va a Madian. Després de molt de temps de reflexió, Déu se li revela. Veu un acte sobrenatural i escolta la veu de Déu. Pots veure-ho en Èxode 3. Seguidament, presència en primera persona dos miracles: la vara transformant-se en una serp i la mà plena de lepra. I encara que, de totes maneres, no es veu idoni per al compliment del pla de Déu, finalment accepta humilment la tasca que Déu li proposa. Encara que, com més coneix a Déu, menys idoni es veu ell. Tot seguit, pots trobar Moisès durant el viatge amb el poble d'Israel. Veu moltes manifestacions miraculoses al poder de Déu en l'alliberament del seu poble, el Sinaí, en la seva travessa del desert cap a la Terra Promesa, en els 40 dies i 40 nits que passa en la presència de Déu quan rep les tables dels 10 manaments. No et sembla que són moltes proves de la manifestació sobrenatural de Déu? Fins i tot, Èxode 33, del 9 al 11, diu que quan Moisès entrava a la carpa, la columna de núvol baixava i es quedava en l'aire a l'entrada mentre el Senyor parlava amb Moisès. Dins de la carpa de reunió, el Senyor parlava amb Moisès cara a cara, com amb un amic. A qui no li agradaria experimentar alguna cosa així? Moltes vegades pensem, si pogués veure només una manifestació sobrenatural de Déu. Però, saps? Malgrat totes les manifestacions sobrenaturals que Moisès havia vist, ell necessitava alguna cosa més. Pots llegir-ho en Èxode 33, del 18 al 23. Moisès va respondre, «Et prego que em mostris la teva gloriosa presència». Moisès no se contentava amb miracles. Ell volia alguna cosa més profunda en la seva relació amb Déu. Els miracles, per molt impressionants que siguin, no reflecteixen un nivell de profunditat en la relació. Els miracles no produeixen coneixement, ni relació, ni fe. L'abundància de miracles en el viatge del poble d'Israel cap a la Terra Promesa no va produir precisament una fe profunda en ells. Els molts miracles que va fer Jesús en el seu temps no van produir tampoc fe en la gran majoria dels que el van escoltar. Jesús no va fer miracles per convèncer. Eren mostra de la seva compassió i un exemple de com serà aquest món quan el seu regne s'instauri plenament. Una relació amb Déu basada en miracles no és una relació madura. És una relació en etapa de fe infantil. De fet, en Joan 2, del 23 al 24, diu, «Mentre Jesús era a Jerusalem, durant la festa de la Pasqua, molta gent va creure en ell perquè va veure els senyals miraculosos que va fer. Però Jesús no confiava en ells perquè sabia el que estaven pensant. No s'equivocava. Més tard li demanarien senyals altra vegada. Moisès no vol més senyals ni miracles. Ell demana quelcom més íntim. Vol passar a un nivell d'amistat amb Déu molt més profund. Vol conèixer Déu. Aquest desig de coneixement íntim i profund és la trajectòria normal d'una relació saludable amb Déu. Passar més enllà de l'expectativa dels miracles. Perquè, en el fons, els miracles se centren en nosaltres i Moisès busca centrar-se en Déu. Vol una relació real, no veure un nou espectacle. Vol amistat real i profunda, no enlluernament. Ja coneix el poder de Déu.
ara busca conèixer-lo a ell. I demana aquest desig a Moisès. Déu es revela de la següent manera, en Èxode 33, a partir del verset 19. El Senyor va respondre, «Faré passar davant teu tota la meva bondat i davant teu proclamaré el meu nom». Ja bé, doncs tindré misericòrdia de qui jo vulgui i mostraré compassió al que jo vulgui. Aquí Déu li parla de la seva bondat, de la seva misericòrdia, de la seva compassió, de la seva voluntat, del seu nom, és a dir, l'essència del seu caràcter. Són atributs del caràcter de Déu. No són conceptes filosòfics. Aquí, Déu li parla de la seva bondat, de la seva misericòrdia, de la seva compassió, de la seva voluntat, del seu nom, és a dir, l'essència del seu caràcter. Són atributs del caràcter de Déu. No són miracles. I segueix dient, no obstant això, no podràs veure directament el meu rostre, perquè ningú em pot veure i seguir en vida. I és que la nostra condició humana, afectada pel pecat, ens impedeix una relació física directa amb Déu. El Senyor va seguir dient, «Heus aquí, un lloc al costat meu, on tu estaràs amb peus sobre la roca». Aquí trobem un missatge preciós. Déu li diu a Moisès, «Vull que estiguis al meu costat, prop de mi. Vull que no hi hagi distància entre nosaltres. Et vull proper a mi». Que bonic. Déu vol la teva amistat. Busca una relació estreta, propera, íntima. El text segueix dient, «I succeirà que quan passi la meva glòria, et col·locaré en un buit de la roca i et cobriré els ulls amb el palmell de la mà, fins que hagi passat. Després retiraré el palmell de la meva mà i deixaré que em vegis per darrere, perquè el meu rostre no el veuràs». És molt rellevant que Déu posi a Moisès en un buit de la roca i ho cobreixi amb la seva mà perquè no vegi una manifestació més completa de la seva glòria. La relació amb Déu va més enllà del que és miraculós. Es basa en la comprensió de qui és Déu i en una confiança constant en la seva amistat. En Èxode 34, del 5 al 7, diu que Déu va baixar en un núvol i allà es va reunir Moisès i li va donar a conèixer el seu propi nom. Mentre es passava davant de Moisès, Déu va dir en veu alta, «Jo sóc el Déu d'Israel. Jo sóc és el nom amb què em vaig donar a conèixer. Sóc un Déu tendre i bondadós. No m'enotjo fàcilment i el meu amor pel meu poble és molt gran. El meu amor és sempre el mateix i sempre estic disposat a perdonar els que fan el dolent. Però també sé castigar el culpable». Una altra vegada, Déu es presenta a si mateix, presenta els seus atributs i la seva relació amb aquest món. Però no és una manifestació en forma de miracle que capti i sedueixi els sentits. Més aviat, és una manifestació que apel·la al coneixement del seu caràcter, que és l'important. Una cosa que quadra perfectament amb el que diu Pau en el llibre dels Romans 10:17. Així que la fe ve per escoltar, i a l'escoltar per la paraula de Déu, o en Romans 12:2, on diu, «Transformeu-vos mitjançant la renovació de la vostra ment, perquè pugueu comprovar quina és la voluntat de Déu». I també amb el que diu Pere en la primera de Pere 1, del 22 al 23. «Havent purificat les vostres ànimes en l'obediència a la veritat, mitjançant l'esperit, havent nascut de nou, mitjançant la paraula de Déu que viu i queda per sempre». Com dèiem abans, és passar més enllà del nivell dels miracles que apel·len als sentits. És arribar a tenir una relació amb Déu centrada en un coneixement profund de qui és i com és Ell. Aquesta relació s'aprofundeix gràcies a l'Esperit Sant, que et va revelant les coses que llegeixes. I aquest coneixement estimula la teva ment, l'òrgan que va ser dissenyat per governar els teus sentits. L'òrgan on comença el nou naixement.
Per això Pere presenta la superioritat de la paraula de Déu davant la percepció dels sentits. Diu en la segona de Pere, capítol 1, des del verset 16 al 19, perquè no us hem donat a conèixer el poder i la vinguda de Jesús, el Messies, el nostre Senyor, seguint faules artificioses, sinó com a testimonis oculars de la seva majestat. Perquè quan va rebre de Déu Pare honor i glòria, li va ser dirigida de la majestuosa glòria aquesta veu. Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui tinc complaença. I nosaltres vam escoltar aquesta veu dirigida des del cel. Estant amb ell, a la muntanya santa. Però tenim també la paraula profètica, la més segura, a la qual feu bé en estar atents, com a una torxa que il·lumina en lloc fosc fins que el dia comenci i l'estel del matí surti en els vostres cors. En altres paraules, nosaltres vam ser testimonis oculars i presenciem amb els nostres sentits la manifestació de la glòria de Déu. Vosaltres no. Però el que Déu revela en la seva paraula és més segur que el que percebem nosaltres a través dels sentits. Moisès i Pere, entre d'altres, van viure una relació personal amb Déu, real, més enllà dels sentits, més enllà dels miracles o els prodigis. I tu? Què esperes de la teva relació amb Déu? Què és el que busques? En què es basa la teva espiritualitat? En el que et van dir o et van ensenyar sobre Déu? En els miracles? O en una comprensió personal més profunda de qui és Déu i de com és el seu caràcter basat en la Bíblia, en la vida de Jesús i en la pregària?